Només vull ser jo mateix i parlar-te de mi sent sincer a l'univers d'estel a estel. No som invisibles, no som... Com va ser el concert de Clams? Va ser fantàstic, va ser brutal. Per mi va ser una experiència molt bonica. He interpretat en més concerts alguna vegada, però amb Clams va ser increïble. El concert dels Clams jo crec que va ser el més emotiu que hem fet fins ara a Encantados. Va ser un concert molt especial perquè la inclusió estava sobre l'escenari, perquè en el cor hi ha gent, hi ha joves en situació de discapacitat, perquè estava l'Enric interpretant en llengua de signes, perquè a les primeres files teníem a persones sordes gaudint aquest concert de Clams. Encantados es fa sempre en una sala petiteta, o procurem que sempre es faci en una sala petiteta, perquè volem que sigui una cosa íntima. Convidem a les persones sordes o que tenen problemes d'audició i se senten sempre a les primeres files perquè puguin veure bé l'intèrpret en llengua de signes. Els artistes al principi es queden una mica un concert per a persones sordes, té sentit, però després s'enamoren perquè pensen que és la manera que aquest col·lectiu de les persones sordes puguin gaudir de la seva proposta artística. D'altres maneres no seria possible. Me gusta también la pareja de baile que tengo. Bueno, por eso estoy cumpliendo aquí, En llengua de signes, encara que molta gent es pensi que no, que només són les mans, la llengua de signes no és només són mans, sinó és el moviment del tors, l'expressió facial. De fet, nosaltres que som oïdors, el 60 llargs per cent la comunicació és també no verbal. Per tant, les emocions en llengua de signes per a les persones sordes s'expressen sobretot emfatitzant signes, allargant-los, l'expressió facial, el moviment corporal, més agressiu, més suau. Promesa, és el moment. Tornar-ho a somiar tu vols. El dolç, somrient plors. També és molt emotiu com reaccionen les persones sordes. Hem vist fins i tot persones sordes que ploraven de l'emoció d'haver gaudit de l'experiència. Agraeixen moltíssim el que estem fent i fins i tot ens reclamen via WhatsApp o missatge privat per Instagram. Quan torneu? Quan torneu? O sigui que estan encantats. Una cosa molt important que fem és regalar aquests globus a tothom que ve a Encantados. Perquè vam descobrir, a través d'unes persones que van venir a un esdeveniment d'Encantados, que si es posaven el globus aquí, les persones que tenen problemes d'audició, els hi millorava la percepció que tenien del que estaven veient, perquè sentien la música. Però és una cosa que pot fer tothom, no només les persones sordes. Jo mateixa m'ho puc posar aquí i poso les mans així i noto la vibració de la música. Satèl·lit d'espai. Tots? Satèl·lit d'espai. La cultura ha de ser més inclusiva, seguríssim. Com es pot fer? És molt difícil. Nosaltres ens fixem sobretot en la inclusivitat de les persones sordes, però jo crec que aquesta inclusivitat hauria d'incloure a tothom. És que no hi ha més. Després que hi ha problemes econòmics, bueno, sí, però com d'altres coses, no? Si es destinen per altres motius, per què no pel fet de fer que la cultura sigui inclusiva per tothom? Tot té un cost, però també n'hi ha coses que haurien de ser les administracions públiques qui s'encarreguessin. La cultura és per tothom, no és un luxe, per tant hauria de ser accessible. Con la percusión
Gràcies.